començarem puntualment aquest acte de commemoració de record del 80è aniversari del bombardeig del 17 de setembre del 1937 que va afectar, entre altres llocs de la ciutat, perquè va ser un dels, diria que el primer bombardeig important de la ciutat que va produir, em sembla que va produir una dotzena de morts en total i més de 30 ferits, a més la destrucció d'una quantitat important de construccions. A 8:15 del vespre va produir aquest bombardeig de l'aviació feixista, de l'aviació que Mussolini havia cedit en Franco. Van bombardejar doncs, tota la ciutat de punta a punta. Curiosament, sembla que venien de Tarragona, van girar i van bombardejar, diguem, en direcció al mar. En un moment feien al revés, venien des de Mallorca o des d'en Fos, bombardejaven al revés, des de mar fins a terra, i després, quan ja estaven, ja havien deixat les bombes, doncs marxaven. En aquest cas veu que venien de la zona de Tarragona i van girar i van bombardejar així com diagonal. I va afectar doncs, moltes cases de la ciutat. Va ser un bombardeig realment considerable amb una quantitat de morts important. De fet, fins aquell moment hi havia hagut uns quants bombardejos, algunes víctimes també, però diguem-ne encara no es ve el terror que podien provocar aquest tipus de... Això. A partir d'aquest moment, del 17 de setembre del 37, va ser quan la gent es va conscienciar de manera important que es van accelerar la construcció dels refugis, va haver tot un seguit. Fins aquell moment, hi ha gent que ho explicava, doncs, que fins i tot al principi, més bombardejos, doncs, la gent anava als trats i miraven com venien els avions i tot. No? A partir del 17 de setembre ja tothom ja va veure que la cosa anava seriosament i molta gent doncs, van marxar de les cases, anaven a dormir inclús als afores de la ciutat, etc. Aquest bombardeig com sabeu, aquest tipus en aquella època els radars només eren un invent secret dels anglesos i per tant no hi havia radar encara aquí i era una simple observació visual o acústica dels bombardejos. Llavors, per tant, avisaven en molt poc temps, picant les campanes, xines de fàbriques, etc. I per tant, durava molt poc temps a la gent a reaccionar. Al principi, hi ha la gent que ho explica d'aquest tipus, un mateix important del 7 de setembre, doncs que es refugiaven a llocs, més o menys, amb entrades que hi hagués parets amples, amb llocs més o menys que semblava que podien protegir. Hi ha gent, un noi que es va amagar sota un munt de coixins, coses així, no? Perquè ja s'havien començat a construir els refugis, però encara estaven en un procés encara no del tot útils. Hi havia uns quants refugis que estaven encara en construcció. Bé, aquest, dissortadament, doncs, va afectar també el centre de lectura. Van caure concretament dues bombes. Eren, afortunadament, entre cometes, eren bombes de fragmentació, és a dir, bombes explosives, simplement, perquè també es van acostumar a tirar bombes, primer la primera de fragmentació o explosiva, que feia el forat, i la segona, tot seguit, era una bomba incendiària. Les primeres eren de ferro i les segones eren d'alumini i tenien a dins fòsfor. Si hagués caigut una bomba de fòsfor, doncs no sé si haguéssim pogut salvar la biblioteca, perquè clar, una bomba de fòsfor, tancat per 100 quilos o 70 quilos que fos, hagués pogut destruir tot el centre de lectura. En aquest cas, va afectar el centre de lectura, va ferir l'ajudant bibliotecari de la Gina Figuerola, que va morir poc decidit de les ferides, i després, el dia següent, quan van desenrunar l'edifici, van trobar una altra persona que estava, diguem-ne, entre els elements caiguts i va morir poc també uns quants dies després. Per tant, hi va haver dues víctimes, diguem-ne, d'aquest bombardeig. Evidentment, això va afectar de manera important a lo que seria a la rereguarda, no? La gent es va sentir molt afectada. Moltes vegades aquests bombardejos tenien en teoria uns objectius militars més o menys determinats, però gairebé no tocaven mai res d'això, perquè degut a que hi havia un sistema doncs, de defensa antiaèria a la zona sud de la ciutat, que sortien els caces de l'aeroport per perseguir-los, el que feien era
entrar, buidar les bombes i sortir disparats una altra vegada cap a Mallorca. I per tant, moltes vegades no precisaven els llocs que havien de tocar, no tocaven, van tocar pràcticament gens la fàbrica de muntatge d'avions, les fàbriques de conserves pel front, l'Espinós, el que feien, que també es feien explosius, pràcticament no els van tocar. En canvi, tocaven el nucli urbà. I això el diable que es van donar compte que tot i que no aconseguien assolir els objectius militars de manera concreta, el que provocaven era el terror a la població i per tant amb això ja els hi anava bé també. En aquest cas de Reus va ser important aquest bombardeig que es va produir això de 3:15 de 8 del vespre del 17 de setembre, perquè a part de que morís una bibliotecària, doncs afectava una de les entitats reusenques més importants de l'època ja, i això va provocar una reacció a nivell de Catalunya de suport amb aquesta entitat. A més, la bibliotecària, la Gina Figuerola Rebull, era neboda del Joan Rebull, de l'escultor. Es va publicar de seguida una mena de manifest que està aquí reproduït, en el qual hi firmen doncs, Pau i Pagès, Pompeu Fabra, Borja Impera, Jaume Guadex, tot un seguit de personalitats que donen suport, que expliquen realment doncs, que l'atac aquest produït, que ha afectat el centre de l'atura, és una cosa important i que s'ha d'ajudar a reconstruir, a refer la vida d'aquesta entitat i, per tant, va provocar una reacció realment considerable de suport a nivell de moltes entitats de Barcelona, l'Ateneu, altres entitats que van donar suport al centre de l'atura perquè pogués recuperar la seva activitat, doncs, que de fet va quedar molt malmesa i va continuar, perquè pràcticament ja va ser una cosa purament gairebé simbòlica. Hi ha alguns testimonis, evidentment, d'aquest bombardeig produït el 17 de setembre, en el qual se parla d'aquest bombardejos, en el qual doncs, la gent va patir doncs, realment un efecte de terror molt important i doncs, que es parla d'això, doncs, que aquest primer bombardeig va ser realment una cosa que el Consell Municipal va reaccionar, ja va fer una nota l'alcalde en aquell moment, en Remei Ortega, el dia següent, el 18 de setembre, va publicar nota en la qual el Consell Municipal d'aquesta ciutat, en moments de dol per la mateixa, fa càrrec de l'enterrament de les víctimes del bombardeig d'ahir, que tindrà lloc avui dissabte a 17 hores sortint de l'Hospital Intercomarcal, etc. O sigui, van fer tot un seguit de locucions i doncs, va haver també una manifestació important de dol de la ciutat. A motiu d'aquest 80è aniversari hem volgut convidar doncs, en Plàcid García Planas, que ens farà una intervenció explicant una mica doncs, aquestes qüestions. Ell també, entre moltes altres coses, també tinc constància que va ser reporter, no? Reporter de guerra a Bòsnia, no? Per tant, aquest tema dels bombardejos també l'ha viscut en primera persona. No? Per tant, hem pensat que valia la pena de poder convidar-lo a parlar d'aquesta efemèride, diguem-ne, luctuosa, lamentable. També, abans de donar-li la paraula, us convido a un acte que també es farà el dimarts que ve, que podeu trobar la invitació als seients, i després l'any que ve també es farà motiu del 50è aniversari de la col·locació del bust de Pompeu Fabra aquí a la Biblioteca del Centre de Lectura, que va venir la filla del Pompeu Fabra i va col·locar aquest bust, farà 50 anys que es va produir aquesta col·locació, en moment encara dins la regió franquista, però que ja es va, el president de l'època, el senyor Iguader, doncs va saber fer-ho de manera doncs, que es poguessin fer activitats de suport catalanista, encara tot i que estava encara en règim de l'època franquista. Per tant, passaré la paraula al senyor Plàcid i després ens faran unes lectures d'uns poemes, em sembla, no? de diferents autors. Moltes gràcies. T'he obert? Sí. Bon dia. Sí. No, no, ara estava. Sí, ara. Bon dia. Quan he entrat i he vist els ulls de la Regina, quina aquesta foto, he vist exactament els ulls de la cosina de la meva mare, que es deia Fina Sampera, i que era bibliotecària de la segona promoció de l'Escola de Bibliotecàries de la Generalitat Republicana, bibliotecària a Granollers, i va viure tots els bombardejos de Granollers, va sobreviure, a diferència de la Regina.
però també era jove i també era guapa, com la Regina. Els seus ulls, pum, m'hi han portat. La meva xerrada serà molt personal. Jo crec que al final el que pot aportar és el que li surt de dins. Jo he estat 25 anys reporter de Guerra de la Vanguardia i des de fa un any i mig estic el director del Memorial Democràtic. En el Memorial Democràtic em passa una cosa una mica curiosa, una sensació estranya, i és que estic envoltat de gent, historiadors, espero que no n'hi hagi cap pel públic, que es passen el dia parlant de la Guerra Civil, però no han estat mai a una guerra. I llavors es perd algú pel camí. Es perd algú pel camí. I a més m'agrada, vull dir, el fet d'estar aquí pensant amb la Regina en el centre de lectura de Reus, perquè la meva obsessió sempre com a reporter de guerra ha estat trobar la paraula exacta per descriure allò. O sigui, paraula i pólvora, que és una mica el resum de la història de la Regina, no? Cuidava la paraula, la va matar la pólvora. Quina és la meva història? Jo em dic Plàcid, o sigui, no estic programat per la guerra. Jo volia estudiar arquitectura, però em feien por els números i al final vaig fer una cosa que era, ho reconec, pensar, una no molt difícil, periodisme. Val? Vaig estudiar periodisme sense saber ben bé què era. Vaig estudiar a la Universitat de Navarra. Llavors vaig trobar feina, per casualitat, a La Vanguardia. I sense demanar-ho, secció internacional. Això l'any 88. I bon, pum, trobo un allà. No? I sense jo demanar-ho, m'envien a una guerra. La primera guerra del Golf, us en recordeu tots, quan el Saddam invadeix Kuwait, bla, bla. I llavors jo em trobo, doncs allà, vaig sortir el dia de Reis, una mica collonit, perquè no sóc ni molt valent ni molt peruc, sóc normal, i em trobo, doncs, a una guerra que era, us en recordeu, la fi del món, eh? I la que els paquets d'arròs als supermercats de l'Hospitalet s'havien acabat, i llavors ja van anar a ballar tot acollonit, vaig a tal. Què em va passar en aquella guerra? Em va passar una cosa que no té remei, que és cap de les cròniques que vaig escriure valen res. Perquè al final el reporterisme és una mica com el sexe, que s'aprèn practicant. Per molt que t'ho expliquin, en teoria és una cosa que has de practicar-la per fer-la bé. La primera guerra del Golf va ser un espectacle, una mica allò, tot el show televisiu, una mica curta, i no em va caure en realitat cap bomba a sobre. Jo estava en una ciutat saudí, molt a la vora de la frontera amb Kuwait, i llavors el Saddam Hussein ens enviava els míssils, us en recordeu, els míssils escut. Però l'únic que em va caure relativament a prop no va esclatar. Era tota una carcassa gran, un míssil soviètic de patent soviètica, no funcionava bé, i va caure dos carrers allà on era el meu hotel fent clang, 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 i es va quedar allà al terra. I bueno, va passar la primera guerra del Golf, cap crònica meva no val res, però em vaig moure. Vaig arribar a Kuwait City alliberat abans que la CNN i llavors això a La Vanguardia li va agradar, perquè al final l'important no és el contingut, sinó dir, ei, nosaltres tenim aquest allà. Ara encara ha empitjorat la cosa, eh? No La Vanguardia, la premsa en general. I comença una guerra que comença als Balcans, la guerra Eslovènia i Croàcia són relativament curtes, però comença una guerra ja forta, que és la guerra de Bòsnia. Jo tot el que sé ho vaig aprendre a Bòsnia. Tot el que sé ho vaig aprendre a Bòsnia. Només un apunt, un any abans de començar la guerra a Bòsnia, jo estava a Belgrat per un altre tema, hi havia una petita oficina governamental per periodistes estrangers, hi havia la corresponsal del país en l'època allà, que era una sèrbia que es deia Mirjana Tomić. I llavors jo estava allà per la crisi de que s'estava caient el règim albanès i el més a prop era allò, i, bueno, cobria des d'allà. I amb aquells teletips antics sortia clac, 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 una peça de, en anglès, de l'agència iugoslava de notícies, però en anglès, i posava el primer ministre de la República Federal, Stipe Mesić, diu que aquest país està a un pas de la guerra civil. Vaig a la Mirjana Tomić i li dic, Mirjana, dic, oye, dic, aquí me dice que tu país està a un paso de la guerra civil.
I llavors em treu amb el balcó, que hi havia, ja no sé si coneixeu Belgrat, una carrer peatonal, amb tots els iugoslaus i iugoslaves estan tots molt ben fets, era estiu, tots allò guapos, guapes, tal, amb gelats, i em diu, mira esta gente, i la miro i diu, tu creus que esta gente se quiere matar entre ellos? I en apariència no. I va passar el que va passar. I llavors, tot el que vaig aprendre, ho vaig aprendre a Bòsnia, quan a la pólvora, el més sorprenent per mi, bueno, i per molta gent, però per mi més, perquè m'agrada la història i m'agraden els paisatges, és veure projectils rebentant teulades austrohongareses. És a dir, guerra europea, megaeuropea. Eren imatges com postals de la Segona Guerra Mundial, perquè des de la Segona Guerra Mundial fins a la Guerra Bòsnia, exceptuant algunes postals d'intervencions militars a l'Ulster, eren guerres a deserts llunyans, a selves indochines, però no a Europa. I llavors veure edificis, perquè part de Sarajevo és austrohongarès i té inclús modernisme, veure edificis modernistes austrohongaresos rebentant, pum, allò ja et descol·loca, o la paraula podia ser et col·loca. No? És una cosa estranya. Una altra cosa estranya, un dia, els primers dies de guerra, anava corrent amb una periodista bòsnia i llavors noto que estic corrent sobre unes pedres, amb lletres, i llavors trencades, i llavors semblava un poema de la Brossa. I llavors dic, ostres, i llavors m'aturo i començo a mirar, les pedres estaven en cirílic, i la periodista bòsnia que anava amb mi diu, no t'aturis, que aquí hi ha snipers i aquesta cruïlla és perillosa. Dic, ostres, però sobre què estem caminant? Què és això? Diu, no t'aturis, que ens mataran. Dic, però què és això? Dic, mira, aquí hi havia el monument que el Tito va posar al Gabriel Príncipe, o sigui, en aquesta cantonada van matar l'arxiduc. I llavors, com que el Gabriel Príncipe era serbi, els musulmans, el 92, van rebentar tota una mena de placa amb les lletres que hi havia. Ja, la meva primera sensació va ser, ostres, 80 anys després, en el lloc on va començar la Primera Guerra Mundial, que la segona és producte de la primera, tots els desastres europeus, és a dir, el lloc on Europa es va tallar les venes. No? Dic que 80 anys després no et puguis aturar perquè és perillós, ja et descol·locava o col·locava, depèn de com ho miris. En tot cas, tot això de la pólvora és... amb una guerra clàssica, com seria la de Bòsnia, és molt nit de Sant Joan. O sigui, és sorolls dels petardos d'una nit de Sant Joan, és allò. Jo deia, és una nit de Sant Joan terrible i continua. A mi em va passar que, així com la Primera Guerra del Golf, era més mandra d'anar-hi que por un cop estaven allà, a la Bòsnia, més que mandra d'anar-hi, va ser una vegada estava allà, vaig tenir per allà vegades molta por, com per dir-te, què fots aquí? Torna a casa. Però m'hi vaig quedar. Per què m'hi vaig quedar? Pel repte narratiu. I tornem a la Regina, la lletra i la pólvora. Jo veia que les cròniques de guerra eren molt dolentes. Perquè les cròniques de guerra i les fotos de guerra, jo sóc molt contra el World Press Photo, els festivals de Perpinyà i totes aquestes històries, perquè converteixen el dolor de l'altre en un pas de Setmana Santa. I llavors descriuen la guerra des del patetisme d'arrel romàntic. I es queden aquí. Ja està. I llavors són cròniques i fotos buides. Castellans dirien hueca. El català diríem, són com ganyotes al final, mueques, no acaben convertint allò en un pas de Setmana Santa. Llavors, a mi va haver-hi un moment que el Joan Tàpia, que llavors era editor de La Vanguardia, ara hi ha molt periodista jove que vol anar a la guerra perquè viatges molt barato, més que abans, i transmetre's molt barato. Ara amb un mòbil estàs a l'últim racó del món i pots enviar una crònica. Però llavors no. I llavors, no sé per què, jo era l'únic que m'enviaven a la guerra a La Vanguardia, potser perquè em dic Plàcid. I llavors em vaig sentir una mica, i perdoneu la paraula, gilipolles. No? Ostres, sempre que hi ha un fullon i sempre que hi ha pólvora, ara, el Plàcid cap allà. I vaig estar a punt de dir-li al Joan Tàpia, dic, mira, diré, ja no hi vull anar, que hi vagi un altre. Però em va mantenir això, el repte narratiu. O sigui, el repte de... És a dir, el que veia m'afectava tant
que jo necessitava punt número 3 metro, punt número 2 transmetre un respecte i punt número 3 transmeto amb eficàcia narrativa. Me recordo una crònica, aquell estiu, el primer estiu del 92, van tirar una bomba en un mercat i llavors jo vaig arribar mitja hora tard i ja havien retirat els cadàvers, però em trobo amb una escena, un bodegó terrible, que era un bassal de sang, un tros de cervell, un tabac, tot el mateix metro quadrat, un tabac, una dentadura postissa, unes ulleres trencades i un passaport iugoslau. I llavors, pam, ja està, vas amb el boli i la llibreta. Com ho expliques, això? Llavors vaig optar per ser mega realista. Antonio López, un quadre d'Antonio López. Vaig escriure. Quan vaig tornar a casa, un germà meu em va dir, ostres, Plàcid, diu, vaig començar a llegir aquesta crònica. Diu, però la vaig deixar al segon paràgraf perquè, uf, quina angonia. Llavors, és aquesta cosa molt difícil, ja us en parlaré una altra tarda, de com ho descrius per reflectir la realitat, no caure amb el pas de Setmana Santa i que l'altre ho accepti, ho pugui assumir. Perquè llavors hi ha una altra qüestió, és a dir, la Santa Teresa va dir una cosa que diu l'exceso mata el placer. I l'exceso també mata el dolor. És a dir, me recordo que els últims 10 anys també he estat cap de la secció internacional de La Vanguardia. Llavors, clar, tu arribes al matí, tens 10 folis per 10 pàgines i tens que posar quin tema poses a cada pàgina. I me'n recordo com un debat a la SER, hi havia diversos periodistes joves d'aquests que viatgen, estan a guerres llunyanes, em deien, oye, ¿por qué tal? Hay muchas guerras, no hacéis nada, no las decís, las escondéis. Dic, bueno, a veure, jo no puc posar, si tinc 7 pàgines per l'internacional, una violació massiva de nenes a la primera, un bombardeig a la segona, un no sé què, o sigui, perquè al final el lector ja no ho assumirà. Tots tenim un límit. I l'actor al final ho has de fer de manera que seria l'eficàcia. Aconseguir el que tu vols, que és transmetre aquesta història, amb respecte, sense fer-ho buit. I, bueno, pólvora, això ja és una anècdota. Una vegada estava al Holiday Inn, a la meva habitació, molt al principi de la guerra, el setembre del 92, i jo portava els Walkmans. I llavors van començar a bombardejar però clar, jo portava un casset de Queen, era música forta, llavors no me'n enterava. I me'n vaig començar, perquè estava escrivint així i tal, i veig com miro el sostre, perquè no sé per què d'algun punt del sostre va començar a caure guix, com si fos una mica de pluja. Diu, ui, aquí passa alguna cosa. Llavors m'ho trec, sento els sorolls, llavors començo a baixar l'escala, i a mitja escala em trobo tots els meus companys de baix, estrangers i no estrangers, que pujaven en tropel, amb dues càmeres de televisió primera d'això, buscant-me, aviam què m'havia passat amb mi. Suposo que buscant-me cadàver, no? Tots pujant, pam, i me'ls trobo. I un em diu, ah, estàs vivo? Sí, estic vivo. Bòsnia. Allà a Bòsnia ja em vaig assumir el repte narratiu. Vaig dir, aquí hi ha alguna cosa que no funciona entre el que és una guerra i el que s'explica en el 95% de les cròniques. Líban, any 2006. Bombardejos massius del 2006 o 2007, ara dubto, em sembla que era 2006. O 2007, bombardejos massius el juliol d'Israel sobre Líban. Em va enganxant allà. Ja feia 3 dies que havia arribat per una altra història i em va enganxant allà. La pólvora. Allà vaig aprendre que la pólvora es pot aplaudir. Clar, era una guerra. Uns Hamas, Hezbollah, disparava míssils contra Israel i Israel contestava amb molta més intensitat. No? Però llavors, en un hospital que vaig anar a veure nens ferits, hi havia els metges que estaven mirant la televisió i de cop i volta la televisió libanesa parla de que un míssil de Hezbollah ha impactat en un barri de les afores de Tel Aviv i ha matat a 7 persones. I llavors tots comencen a aplaudir. Va, va, va. L'altre cantó probablement feien el mateix. Però llavors, és a dir, que la pólvora es pot aplaudir. És a dir, que la bomba que va caure en aquest edifici, probablement algú l'hagués aplaudit si l'hagués vist per una pantalla de televisió. El temps.
Una obsessió meva ha estat el temps, ha estat veure quan vaig a les guerres què hi ha d'altres guerres allà sota. Perquè, clar, la història de la humanitat és una suma, de, entre altres coses, de guerres. I com aquesta va ser una obsessió meva des del Gabriel Príncep, des del monument aquell. I sempre he estat molt, per mi ha estat com una obsessió. Una vegada vaig fer una sèrie a La Vanguardia que vaig escollir 7 llocs que van canviar la història d'Europa i del món i aviam què hi havia ara. I, per exemple, el lloc on van penjar el Mussolini i la Clareta Petacci a Milán, van penjar els cossos després de donar-los patades i pixar-se sobre tot això. És una barra de McDonald's, ara. Això també és memòria, eh? És una barra de McDonald's. Clar, a veure, la realitat et fot el títol safata. Mussolini con M de McDonald's. O el lloc on va començar la Segona Guerra Mundial, us en recordeu? No sé si ara els estudiants ho estudien així. El corredor de Danzig. I llavors hi ha una foto famosa de 10 o 12 soldats nazis trencant la barrera per allà el Hitler ja fotre el que volia. Tot allò és Polònia, és Gdansk. Llavors, el mateix lloc on va, jo, un historiador polonès m'hi va portar. I és, hi ha una autovia, un descampat, uns arbres, el mar, una via de tren, molt com existencialista tot, i on es diu, mira, en aquest descampalet hi havia la barrera. Ara tot és Polònia, no ho recorda ningú, tot és tal... on va començar la Segona Guerra Mundial, la guerra més... I llavors hi havia tres cotxes aparcats. I llavors anava un fotògraf que es diu David i em diu, esperem que baixi la llum del sol perquè així agafaré l'hora màgica que es comencen a encendre les llums de l'autovia però encara no s'ha anat el sol, així és la foto i tal i qual. Dic, vale. I em vaig asseure i vaig començar, ja d'aquí m'hauré de... Així és com a Milán m'ho va posar amb safata, en aquest cas de McDonald's, de plàstic, dic que aquí m'hauré d'inventar una història de, no sé, de silenci buit, allò com... I al cap de 10 minuts arriba un cotxe, aparca al costat dels tres cotxes buits, surt un noi i es fica al bosc. Al cap de 10 minuts més surt un senyor del bosc, es fica en el cotxe i se'n va. I el David em diu, dic, Plàcid, no te'n dones compte? Dic, què? Dic, que això és un cruising area gay, un lloc on els nois i homes van a lligar per allà al bosc, gais. I dic, home, David, dic, és que seria molt fort, vull dir, seria per mi com a reporter massa sort, literàriament. Diu, si fossis un bon reporter aniries a comprovar-ho. Vaig entrar al bosc i ho vaig comprovar. I clar, una altra vegada la història, que és brutal, i això és memòria també. Això és, memòria no és només el que recordem, és el que no recordem també. I què hi ha en aquest lloc que es diu món, que és un escenari, que hi anem interpretant un cop darrere l'altre? El títol era Mussolini, no, era Conquista sexual en el corredor de Danzig. Això és la història també. I bueno, aquesta obsessió meva per exemple, en aquests bombardejos de fa 10 anys al Líban, hi havia, clar, el país estava reconstruint després de 15 anys de guerra civil i estaven ja tot allà, l'economia i tal. I llavors hi ha un monument al centre de Beirut que es diu Monument als Màrtirs dels anys 20 que van lluitar contra els francesos tal, i o contra els otomans. I aquest monument de la guerra civil tenia molts forats. Pa, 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 pa. I llavors tot el debat era si l'havien de restaurar amb els forats o no. I quan estaven en ple debat si ho havien de restaurar respectant els forats de la història o curant-los, bum, et cauen les bombes a sobre. I llavors, el temps. Clar, me'n vaig anar a Tiro, al sud del Líban, que allà sí que, així com a Beirut, els israelians matxacaven els barris perifèrics xiïs, però no al centre, a Tir era tot, era una de les pitjors, perquè a més no era allò que, és a dir, no tu, suposo que devia ser com la guerra civil, però és a dir, però amb unes bombes encara més fortes, amb bombes que no haguessin fet una destrossa parcial aquí, si ho haguessin foradat, doncs, tres... una mansana sencera, no? És que ni els veies venir. O sigui, aquests avions que et llançaven això, ni els senties. De moment, i a més, queien amb una velocitat aquests grans missils que és que no tens ni temps, no? I a la... Clar, llavors, jo... a mi m'agraden les mirades laterals. Jo crec... I la memòria té aquest problema, eh? La memòria té un problema que sempre s'explica el mateix de la mateixa manera.
I per això desenganyem-se, i ho dic amb la mà al cor com a director del Memorial Democràtic. Els actes de memòria hi va molt poca gent, eh? I gent gran. Sí, la memòria té un problema amb atraure gent jove. Entre altres coses, perquè sempre s'explica el mateix de la mateixa manera. El mateix problema tenia jo com a reporter, que tots explicaven i segueixen explicant el mateix de la mateixa manera. La meva obsessió amb el temps em va portar un dia a fer una crònica des de les ruïnes romanes de Tir. I ens en vaig posar a les ruïnes romanes, i des de les ruïnes romanes, les columnes allà que han sobreviscut el temps, un guia en plena guerra m'anava ensenyant aquí i allà. Llavors tu veies una columna romana de que ha sobreviscut el temps, de marbre compacte, i un quilòmetre més enllà una columna de pols d'un misilazo allà que acaba de caure. I també et feia una sensació, et descol·locava, o insisteixo, et col·locava. És allò, dius, ostres... arriba un moment ja que una tarda després d'enviar la crònica vaig optar, ja estava en una mena d'hotel tancat que vaig obrir una porta i em vaig posar a dormir allà era una guerra com a Salou, hi havia motos d'aigua, hi havia sombrilles, i llavors per la tarda em banyava i llavors tot banyaves per abstraure'm ja de tot allò i una manera també de sobreviure i de banyar-te, i llavors et ficaves en l'aigua, traies el cap i tu veies com bombardejaven i et tornaves a tirar pam per allunyar-te del món. Aquesta sensació estranya en una platja em va tornar a passar a Líbia, que ja us explicaré. També amb el corresponsal de La Vanguardia de Beirut, el Tomàs Alcoverro, potser l'heu llegit, algun d'ells, els dies que vaig estar a Beirut ens partíem, hi havia dies que ell enviava la crònica, dies que jo, per poder descansar i tal. I un dia estava jo en el seu apartament, ell se'n va anar a fer un reportatge, i em vaig posar l'AMETEC. El món del Tomàs Alcoverro s'ha aturat molt als 60-70, i tenia un radiocasset, i llavors la cançó l'AMETEC del Mustaki, em sembla que és, de Kavek Magola d'AMETEC. Llavors ho poso a tope, un pis elevat, i llavors m'estiro allà a això, i llavors veies com anàvem bombardejant amb l'AMETEC. El que us deia, per exemple, la mirada frontal no serveix. L'important són les mirades laterals. Un exemple de mirada lateral. Quan fa 4 anys tot l'èxode aquest que venia de Turquia, Grècia, i va començar a creuar caminant als Balcans, va haver-hi un moment, no sé si us recordeu, que es va aturar, va quedar com embossada a l'estació Keleti de Budapest. D'acord. Tots els reporters anaven a l'estació a veure les mares amb els nens així plorant, pas de Setmana Santa. I a més, aquestes mares, jo soc refugis welcome, però aquestes mares feien teatre, perquè aquesta gent mereix un respecte, perquè són menys tontos del que ens creiem. Són més tontos nosaltres que ells, afortunadament, us ho dic en benefici d'ells, no com a crítica. I llavors saben actuar, i ens utilitzen, i celebro que ens utilitzin, però jo considero que en aquest utilitzant-se els periodistes, els prenem per tontos, i no són tontos. Són gent molt llesta, molt preparats, molt bona gent, i que ens pot aportar molt cap a nosaltres. I a vegades hi ha com un apropament molt de, no sé, a Tintín hi havia, a vegades, potser exagero una mica, però alguna cosa de veritat hi ha, a Tintín hi anava el missioner a l'Àfrica, amb la sotana blanca i tal. Ara, depèn de com, ja no neixés que hi van també amb una actitud molt de jo, hombre blanco bueno, te voy a salvar. Hi ha algú aquí que sempre m'ha patinat. Però, tornant a la mirada lateral, llavors tots els reporters anaven a l'estació de Keleti a fer els mateixos reportatges de la mare plorant. A mi, personalment, m'interessava molt més, 3 carrers més enllà, que no hi havia cap periodista, veure, descriure a 3 adolescents albanesos, perdona, adolescents afganesos, descobrint i entrant per primer cop a un sex shop. Això també és guerra. Això també és èxode. L'èxode aquest és una part de l'èxode brutal. Aquests nanos no han vist mai la silueta d'una noia, sempre van amb burques, i de cop i volta van, bum, i es troben en un sex shop a Budapest. I
Bueno, i el... Mira, anant a l'Afganistan, que acabarem... No, Afganistan, Líbia, ens queda una mica. Jo què he descobert en el... Bueno, primer anem a l'Afganistan. L'Afganistan probablement és parlant de pólvora, és un dels països que m'ha impressionat més perquè sembla que estigui en un altre planeta. Sembla que és tota una massa rocosa brutal que sembla que totes aquelles muntanyes aguantin tot el pes d'Àsia Central. I per mi crea una energia com geològica que la gent sembla que camini diferent, les dones amb burca, que llavors quan tu t'apropes semblen que siguin en... El primer cop que les vaig veure em semblaven com un del 19 allà sota l'aigua amb l'escafandra, i sentia quasi el respirar de la dona. No li veus la cara, però veus aquella respiració. Jo vaig anar molt al sud de l'Afganistan, a territori talibán. Allà potser m'ho heu sentit explicar, però ho explicaré. Allà t'has de deixar barba i t'has de vestir de paixtun perquè si no et degollen i aquestes coses. Llavors hi has de passar com si fossis un d'ells, com que els afganesos no són àrabs, són indoeuropeus, jo amb barba i tal passo si no obro la boca. I en una vall d'aquestes talibanes, els telèfons mòbils funcionen, em truca una amiga de Madrid, diu, oi Plàcid, diu una pregunta, diu, estàs en Facebook? Dic, no, estoy en Kandahar. I la resposta em va sortir així, podia haver dit estoy en Reus, estàs en Facebook, estoy en Reus. I llavors et diu, ¿canda qué? Dic, nada, una red social de talibanes, Laura. No en tenia res, ella diu, ay Plàcid, tu sempre en sitios raros, llámame cuando vuelvas a Barcelona. Llavors, així, vestit de... Jo vaig anar a l'exèrcit afganès, i vosaltres sabeu allò que és anar incrustat, embedded, això que es va posar de moda a la Segona Guerra del Golf el 2003, que un exèrcit t'agafa, et vesteixes com ells i vas de periodista incrustat amb ells. Res en contra, no ho he fet mai, res en contra. Però jo vaig voler incrustar-me amb l'exèrcit amb el qual ningú es vol incrustar, en l'exèrcit afganès. Per què? Perquè són tan pobres i tan penjats que no et donen ni trajo ni res. Tu vas vestit de paixtun i et diuen, va, firmes... De fet, quan hi vaig anar a Kabul, a l'oficina central, amb un fotògraf, el Guillermo Cervera, vam dir, tenen els papers per omplir, per anar incrustats, i ens diuen, no, és que ningú no ens ho ha demanat mai en 10 anys de guerra. Ningú. I ens diuen, ja saps, és l'exèrcit més interessant perquè són ells i perquè nosaltres volem deixar els trastos per passar-los amb ells. I me'n vaig anar per tota una zona del sud de l'Afganistan, a la vall d'Argandab, molt talibana, incrustat, anava amb ells, amb tres o quatre pick-ups d'aquestes, que no van blindades ni res, i ens fiquen allà com això. Llavors anàvem creuant aquesta vall talibana, els pobles i tal, i llavors, clar, pólvora, parlant de pólvora, la primera explosió sempre està en una mirada, igual que el primer míssil sempre és una paraula. El primer míssil sempre és una paraula. A Auschwitz no s'entén si no mires tota la literatura antijueva que hi ha a l'Alemanya. Una vegada vaig agafar la fundació de la Vanguardia, ara com que hi ha això de la Marutueca, i es va fundar 1881, i vaig mirar quan és la primera vegada que surt la paraula jueu o jueus a la Vanguardia. Judió, judíos. Ho poso? La primera vegada que surt és una obra de teatre que anuncien el judío, no sé què. Però jo volia la primera vegada amb notícia. I la primera vegada és 7 mesos després que es comença a publicar La Vanguardia, que em sembla que són 300.000 alemanys signen tot un plec contra els jueus per entregar-li al Bismarck. Res passa perquè sí. El primer míssil sempre és una paraula. Amb una fira d'armes d'aquestes, com que després vaig treballar amb un fotògraf que el seu pare era traficant d'armes, i el fotògraf estava barallat amb el pare, i el fotògraf em va dir, vamos a joder a mi padre y vamos a hacer un reportaje de las ferias de armas, la de París, la que és més gran. I llavors allà te'n dones compte que el primer míssil és una paraula. Per què? Perquè hi havia una fàbrica de míssils sueca que la propaganda era en anglès, we are the shortest way to absolute truth. Som el camí més curt cap a la veritat absoluta. Quina és la veritat absoluta? La gran explosió. Quina diferència hi ha entre això i l'ATA encrustant-se contra les Torres Gemeles? Ninguna. És el nihilisme. És molt fort, eh? Som el camí més curt cap a la veritat absoluta. Una empresa de míssils. I no de Zimbabue, de Suècia. Bé, deia la primera, la mirada. Clar, quan tu veies els nanos
petits, que sabien perfectament que els seus germans grans posaven explosius perquè esclatessin el pas de l'exèrcit, per un camí de terra, el pas de l'exèrcit americà i afganès, admiraven com tu diria, com àngels que et miraven com dient morireu. Admiraven sabent què feien els seus germans grans i dient morireu. I llavors jo ho notava. I llavors veies que la primera explosió ja està amb els ulls d'un nano. Què fan els talibans en aquesta vall? El que fan és... hi ha un fertilitzant agrícola que es diu Yuria i ens amb aquest fertilitzant fan explosius. ¿Vale? El mateix, perquè tu, aquest camí, és impressionant, passa al costat de grans camps d'opi de marihuana, que es perden la vista. Tot opi i marihuana, opi i marihuana. Llavors vas creuant, alguns soldats americans de vegades aturen, entren, agafen una mica, es fiquen. Els afganesos tots van col·locats, tots. I llavors el mateix fertilitzant que fan servir per que creixi millor l'opi i la marihuana és perquè fan servir l'explosiu. Llavors, clar, és la paradoxa. El mateix fertilitzant per col·locar-se en una discoteca de Berlín o per matar, per flipar o per morir. I paradoxa, qui es volia portar? Llavors, una de les dues eines narratives que jo he trobat per descriure el dolor de l'altre, una és la paradoxa, perquè el món està ple de paradoxes i la violència sempre potencia la paradoxa. Jo sempre els dic als reporters joves, busqueu la paradoxa i tindreu el reportatge. O busqueu la ferida i teniu el reportatge. I també després la lírica, la poesia. Mireu, estem celebrant una cosa d'una mort d'una bibliotecària i acabarem amb una poesia, perquè la lírica et permet concentrar molta intensitat amb poques paraules. En tot cas, enmig de tot aquest recorregut d'això, clar, jo, el fotògraf i jo anàvem vestits de paixtuns, turbant, i llavors l'exèrcit afganès, que eren dos o tres pick-ups, tres, ens aturem en una antiga escola que hi ha al costat del camí, a la mig d'aquesta vall, totalment atrinxerada, perquè els talibans la bombardejaven, i llavors aquest trinxerament hi havia soldats afganesos i canadencs, i a la porta hi havia un canadenc. I llavors, clar, arriba el cotxe, jo anava en el primer amb el fotògraf, i llavors el canadenc mira... No, perdona, jo anava en el segon. I llavors el canadenc mira el primer, mira el segon, i llavors el canadenc veu dos afganesos civils a dins del cotxe. Clar, es creia que eren dos talibans que la gent afganesa havia capturat. I llavors mira i diu... Va fent així, dos, com n'heu agafat a dos. Jo me vaig sumar, dic, ui... I llavors ja està al costat de la porta, surto, i el tio m'apunta. Clar, jo aixeco les mans així, i abans de dir, no, I come from Sabadell, em mira fixament, no? Com l'enemic. Llavors me'n vaig donar compte, jo el miro, llavors me'n vaig donar compte que ell em mirava a mi, clavant els ulls en a mi, com jo ho hagués mirat a un taliban. I llavors allà te'n dones compte que la mirada més fèrtil és sempre la mirada de l'altre, encara que l'altre no sigui del tot bo, eh? Vull dir, allà va haver-hi un joc de mirades que em va col·locar o descol·locar. Llavors ens instal·lem en aquest quartel i a la tarda hi havia una mena de torre d'un soldat afganès absolutament fumat. Llavors hi havia unes batalles allà entre els helicòpters negres americans i llavors estava ple de papallones grogues i el contrast entre l'helicòpter negre i la papallona groga tot allà ja m'acabava de col·locar. Llavors hi havia el soldat de l'exèrcit afganès en aquesta elevació, no mirant la batalla i tal, i llavors va ser curiosíssim. Perquè tota l'obsessió del soldat afganès era ensenyar-me en el seu Nokia, les batalles que ell havia gravat. Mira aquesta, dalt. Jo li deia, però que no veus que la batalla està aquí? Que em serveix que m'ensenyis. No? Me'n vaig donar compte que la realitat no és realitat si no l'has gravada tu en el teu mòbil emmagatzemada i transportada per poder ensenyar. És com una realitat paral·lela. Com realitat paral·lela hi ha per la primera hora de la nit, allò no era del tot fos, però quasi, veies avions de línies intercontinentals volant allà dalt. I llavors, clar, a baix hi havia batalla, ens tenien que amagar, no sé què. I llavors t'imagines, ostres, allà dalt ara estarà llegint, m'entens, el Vanity Fair, et demanes un suc de tomàquet i tal.
i dius, ostres, realitats paral·leles. I, bueno, quan, i just quan m'estava ensenyant aquest, les seves batalletes, res, a 500 metres, una gran explosió, boom, i surt volant un blindat americà, van matar dos soldats amb una mina d'aquestes que em podia haver matat a mi. Afganistan, sempre buscar, va, abans que la lletra hi ha el que has vist, o el que has sabut veure, per llavors traslladar-lo en paraula. I per últim, també la paraula, un parell de coses, bueno, Líbia. Líbia, jo vaig entrar en Líbia just quan els rebels de l'est es van aixecar contra el Gaddafi, i abans que la OTAN prohibís el Gaddafi o impedís el Gaddafi fer utilitzar la seva aviació per bombardejar els rebels, doncs jo vaig estar-hi allà. Llavors, clar, estava a la costa del nord de Líbia amb unes petroleres que hi havia allà, unes estomacades brutals, però venien els avions i vaixells del Gaddafi. I la paradoxa, la paraula. Clar, eren batalles molt que els rebels havien agafat dels quartels de l'est de Líbia molts míssils d'aquests, no sortirà el nom, uns míssils soviètics. No, és un altre. No, aquests són els americans. Bueno, és igual, són les bateries de míssils soviètics. Llavors, tot era una batalla d'unes ondulacions de desert, les petroleres, la platja, i llavors es anaven llançant. I llavors, la sensació quan tu estaves aquí i llançaven el míssil era com un misto gegant que... I quan el rebies era com un... Si et caies un meteorit, no? Pam! L'impacte. Pam! I tu sempre allà intentant buscar la paradoxa. Va haver-hi a Raslanov, que Raslanov era una petrolera, la petrolera més gran, res, una urbanització petrolera petitona i tota la refineria, la costa, una costa magnífica de platja i de tot, i llavors els rebels la van prendre i al cap de dos dies el Gaddafi la va agafar de nou. No? I al matí, abans que l'agafés, que ja es veia que allò cauria, és la sensació de... Això no ho vaig escriure, perquè és que no sé com escriure-ho. Bueno, no me recordo si ho vaig... No, això no ho vaig escriure. Un rebel jove, ja que hi ha missil, que està mastegant xiclet, i llavors li demanes un xiclet, i ell te'l dona molt simpàtic. Tu te'l poses a la boca i comences a mastegar. T'apartes 500 metres, cau un míssil d'un avió, on estava aquests dos nois, vaig, i el més sencer que queda és una cama. I ja no queda res. Però clar, el problema és que tu tens aquell xiclet a la boca. Això són coses molt, molt elementals, però tot comença la vida de l'home i tal, amb coses molt elementals. Tu tens aquest xiclet a la boca. Aquest xiclet que t'ha donat aquella persona de la qual només queda una cama. I llavors tens una sensació rara que he de fer, treure'l i tirar-lo. Mantenir-lo a boca sense mastegar. No saps què fer. Què has parat, així? Què és? La paraula seria respecte, per respectar allò, aquell nano simpàtic que m'ha donat un xiclet. Què he de fer amb aquest xiclet? Guardar-me'l així, tirar-lo al terra, no mastegar? La platja. La platja també. Allà no em vaig poder banyar, però em donaven unes ganes de ficar-me a l'aigua i allunyar-me de tot allò. La platja i llavors la paradoxa, que és que a tota la carretera que hi ha de Benghazi fins a aquestes petroleres devia haver-hi un vaixell tailandès de tonyina, perquè llavors els rebels anaven posant a diferents punts tonyina i pa perquè tothom anés menjant, els rebels, no tothom n'agafés i tal. I era una tonyina tailandesa, però a Raslanov, a l'entrada, allà, gran, hi havia aquella tonyina Campos, de un poble del País Basc, no sé què, de Bermeo, em sembla que és. I llavors, clar, posava la publicitat. Posava, coma atún Campos, perquè és ric en colesterol i vivirà més. I allà hi havia un cadàver al costat. No? És de paradoxa. Que escrius com ho escrius. Però el pitjor de tot va ser, uns dies abans, parell de dies abans,
això ja acabaré, que estava en un punt del desert allà al costat de la platja i hi havia 3 o 4 pick-ups plenes de munició i de cop apareix un MIG de l'exèrcit del Gaddafi. Clar, nosaltres correm apartant-nos de les d'això perquè anaven a picar allà i llavors tota la munició encara fa més fort tot. Però van tenir sort els rebels i un antiaeri va impactar pam, contra l'avió. I llavors l'avió va caure als 500 metres i l'impacte d'un MIG estranyant-se a 500 metres teus és brutal, és com un fong atòmic, allò, un bolet, allò. I llavors, clar, i vaig anar corrents, clar, el boli i la llibreta, pa, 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 i tant de bo els pilots haguessin, 2 pilots haguessin estat dins, perquè no hi hauria res. El problema és que els pilots van intentar saltar en l'últim moment, que és una mort clàssica, que és que ja quan saltes és quan l'avió està cap per avall. Llavors, no entraré en detalls en com estaven els cossos dels pilots, perquè no era una qüestió de que estaven molt destrossats, sinó de quina manera. I clar, tu estàs allà i tu pots descriure què és el que vaig fer. Bueno, que això, allò era com si el diable, tota aquella negror que hi havia al desert, el diable ho hagués passat la seva llengua cap allà. No, és que s'havien acabat de... Havia acabat de passar feia 3 minuts. Llavors, hi ha alguna cosa a l'aire allà terrible, terrible, terrible. Però tu tens un boli i una llibreta i la teva obligació és escriure-ho. Entre altres coses, per això et paguen, de moment. Llavors, quines paraules tu... Llavors, clar, una altra vegada tornem al meu inici, al mercat d'això. Llavors, jo vaig optar per dir mira, descriure de l'avió, dic els cossos dels 2 pilots. Dic, mira, dic la descripció del seu estat és innecessària. Punt. No porta a res. Punt. Fa 3 minuts aquests cossos diu tenien ànima i ara no la tenen. Punt, ja està. I és la manera també de que la gent, el lector, sàpiga que és una cosa molt, molt terrible, però no entris tampoc en el pas de Setmana Santa. És molt difícil, perquè cada cadàver té la seva pròpia descripció. No tots són iguals. I la manera de trobar la paraula tampoc és igual. I si he dit des del començament, us he dit que clar, estic envoltat d'historiadors, que molts es passen la vida escrivint de la guerra i no han estat a la guerra. Acabarem una reflexió, que és que heu sentit 1000 vegades que la primera víctima d'una guerra és la veritat. I això no és cert. La veritat pot ser la segona o la tercera víctima, però la primera víctima d'una guerra sempre, sempre és el mateix. El matiz. Molt abans que la veritat. Perquè dir que la primera víctima de la guerra és la veritat és dir que admets que la societat és blanc i negre. Tots sabem que no és blanc i negre. Quan va començar la Guerra Civil a Barcelona, el 36, o el mateix a Reus, no era una ciutat de blancs i negres. Era una ciutat i Barcelona, ni Reus, i tot, amb infinitud de matisos. I llavors la primera víctima d'una guerra, que és la violència institucionalitzada amb estat suprem, no és la veritat, és el matís. Després, conforme la violència continua, hi ha més blancs, hi ha més negres, però el matís no acaba de desaparèixer mai. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Plàcid. En alguns moments m'ha recordat algun poema del Gabriel Ferrater, algun episodi que explicava en Nivell Morós, que durant la guerra que el dia passa de tot, no? Passa de tot. Aquí els nens, per exemple, els nens de Reus, quan queien aquestes bombes de fòsfor, aquestes incendiàries, que eren fetes d'alumini, doncs anaven al lloc que havia caigut per recuperar alumini per fer joguines. O sigui, hi ha tot un munt de... La paradoxa. La paradoxa, un munt de paradoxes. Ara acabarem l'acte, el Josep Maria Roig ens llegirà uns poemes.
diguem-ne, relacionats amb la guerra en general. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Per acabar aquest acte hem triat dos poemes amb la voluntat de que ens animi avui a reformar la civilitat i la cultura que d'alguna manera simbolitzava la regina de Figuerola. Davant del que significa la barbària de la guerra, que destrueix també les biblioteques com aquesta, el 1937, i també la de Sarajevo a la guerra de Bòsnia. Hem triat de Robert Graves, l'escriptor anglès erudit que va viure d'allà, a Mallorca, i que fou soldat a la Primera Guerra Mundial, un poema que es diu Tot recordant la guerra, que traduí al català l'amic d'aquesta entitat, Josep Maria Jaumà. Ben polides les nafres d'entrada i de sortida, la cicatriu sol es cou si la pluja ho recorda. Qui només té una cama, oblida la de fusta, i qui només té un braç, el que porta ortopèdic. El qui perdé la vista i veu amb mans i orelles tant o més del que abans hi veia amb tots dos ulls. Ara farà 20 anys van lluitar en una guerra que ha adquirit un aspecte natural, com el temps. I igual com al matí, el viatger es gira i veu la nit àrdua i salvatge com un simple turó. Què fou la guerra? Un simple desacord de banderes? No. Fou una infecció del cel comú caient amenaçadorament damunt la terra fins en el mes de maig, el més airós de l'any. El cel ens oprimia i oprimits embestíem en jactàncies punys closos i vergues abrivades. Les simples malalties havien passat de moda perquè la mort tornava a ser jove i patrona dels prematurs espasmes dels que morien sants. La por feu bons companys al llit. Malalts del goig de descobrir la vida transitòria, vam remuntar a la ment per ser joves de carn. Mai els romans no fou tan antic com llavors. Mai no ha brollat al cor una mel tan gustosa. I van tornar a aparèixer les coses importants. Vi, carn i focs de llenya, un sostre sobre el cap, una arma a la cintura i uns cirurgians a prop. Fins i tot Déu tornava a tenir utilitat. Mot de ràbia en mancar la carn, el vi o el foc, o en sofrir ferides impossibles d'operar. La guerra ens retornà la lletjor de la terra. La guerra enfonsà totes les grans sublimitats. Extingir el goig de l'art i de la fe que havien fet que el món resistís encara amb el cap alt, afirmant la lògica o afirmant l'amor, fins que sonà el moment del tot insuportable, el xiscle interior, el deure d'enfollir. I recordant l'alegria que feineja els canons, rosegant les parets de l'església i la fàbrica com un nen amb les crostes, o destruint els boscos com un nen que estocina els lletsons amb un pal. Com jugant, es pateguen una metralladora i cauen uns valents soldadets de llautó. Coses per recordar quan ja siguem ancians i eruditament consagrem el futur a visions de desesper encara més fàtues. I seguidament hem escollit un poema d'un poeta amb actiu, aquí present, l'Antoni Nomen. Antoni Nomen, amic del Centre de Lectura, del que fa 3 mesos les edicions del Centre han publicat un estudi de valoració crítica de l'obra de Xavier Amorós. El poema que llegirem porta per nom Dulce et Decorum, que el títol ha estat manllevat d'un conegut vers d'Horaci,
Dulce et decorum est pro patria mori. Dir-vos també que Montu, que s'anomena el poema, era el déu falcó de la mitologia egípcia. De les cites en castellà, la primera és de Machado, parlant del Lister, i la segona de Miguel Hernández. El poema és Dulce et decorum. Els veterans els han deixat en lloc als parapets, alleugerits. No s'hi val a badar, han repetit, o us hi va la pell. En fi, els tòpics. Uns han plorat esfereïts en trepitjar la sang encara no del tot eixuta dels soldats anteriors. El budellam de cavalls esventrats i les mosques. Fent cigarrets de fullaraca, han oblidat la gana, la calor, la set i la brutícia. Els somnis de la son els atenalla. Un sol dilema, viure o morir. Cofrat pel sol, amb fama de terrible, fa una setmana els visità un jove monto, el Lister, general Lister. Va remugar amb desdeny. Que joves! Després se'ls encarà sermonejant. Cal que estigueu a punt aviat pel combat o us pelaran com a polls. Sabem també que demanar algun vers als grans poetes republicans i que, lleugerament servils, van acceptar l'encàrrec. El van lloar dient-li: «Jefe, si mi pluma valiera tu pistola de capitán, contento moriria». Espectres reflectits en els miralls macabres. «Es preciso matar para seguir viviendo». La vida s'arraulia dietaris i cartes que escrivien els combatents anònims, cagats de por per ser esborrats del mapa per la metralla d'un futur inexistent. Moltes gràcies a Josep Maria Roig i a tot el doctor qui presenta el poema. Acabarà, que ell va estar a veure a la biblioteca de Sarajevo, no? Que... Sí, només dos apunts. Per, llibres i pólvora. És curiós perquè l'edifici de la biblioteca de Sarajevo, a 1914, no era biblioteca, era l'Ajuntament de Sarajevo. I d'allà van sortir l'arxiduc i la seva dona, amb el cotxe, van tenir com una recepció allà, van pujar en el cotxe i al cap de 500 metres els van matar d'allà, d'aquell lloc que després va ser biblioteca, que jo a l'estiu del 92 vaig veure cremar, el van bombardejar els serbis expressament. Vam veure un edifici gran, bueno, que jo tenia mig vist, jo no tenia ni idea que era una biblioteca, tenia un arxiu també, no molt important, però un arxiu, i era la biblioteca, llavors jo no tenia ni idea del que era, cremava i me'n vaig adonar que era una biblioteca per una cosa, perquè llavors la fumarada va fer que tirés cap amunt tot de bocins de paper cremat, no? Llavors molt paper, clar, però allò podia ser també una cosa burocràtica, no? I llavors plovia paper cremat, llavors allò que em poso així, com que era estiu i hi havia un sol fort, em poso així, allò que el paper cremat transparenta amb el sol, i em anava posant així per veure què es veia en el paper. I llavors me'n vaig donar compte de la magnitud de la tragèdia perquè veia lletres en àrab. És a dir, la Turquia, l'imperi turc, van començar a fer l'alfabet llatí a partir de l'Ataturk dels anys 20 i tal, però fins llavors tots els emperadors i tot, fins al 1878 Bòsnia va ser otomana, i llavors vaig dir, clar, al veure tanta lletra àrab de pergamí, manuscrit, paper, me'n vaig donar compte que allò devia tenir un valor, no era quelcom merament burocràtic.